Doncs la Laura és una tia d'uns 24-25 anys, és una tia que treballa fent aplicacions per a startups. És una tia molt moderna. Està al dia de tot. Està al dia de tecnologia, de sortides, d'oci, de cultura. Tot el dia està amunt i avall fent coses a Barcelona. És moderna. És una moderna, sí. Jo li tinc carinyo al Pol. Tinc carinyo perquè veig que és un tio que podria fer moltes coses, però no acaba de posar-se les piles i em fa com una mica de ràbia això, llavors jugo una mica amb ell. El perfil aquest una mica de loser que té el Pol li agrada, perquè sap que pot jugar una mica amb ell, però no és cabrona, no és cabrona, fa una mica per capritx. Creu que la Clara és una mica frígida, té algun problema amb el sexe, té un bloqueig allà amb el sexe bastant fort, i crec que va darrere del Jan, la Clara, no ho acabo de tenir clar, però veig una cosa estranya entre ells. I el Jan em fot dels nervis, no el suporto. Ho aguanto perquè haig de córrer amb ell, però no el suporto, perquè no l'admiro. I després la Berta, em fa molta pena, la Berta. La veig com pul·lulant i sempre dient que sí a tothom i no sap dir que no, i em fa com una mica de llàstima, no?